Ahí, lo suyo es ventilador, ¿eh? Un ventilador que fuera con el ventilador. Thank you.
Hola, bon dia. Hola. Se m'escolta? Bé, molt malament. I ara? Ara millor? Bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí. Gràcies per estar amb nosaltres. Benvinguts. Som Star Wars Catalunya. Si ens permetreu uns moments, ara ens farem una foto de grup. Descansaran un moment per...